efectivament, després de dos anys difícils, que no hem pogut trobar-se, que no hem pogut retrobar-se, veure a tantes dones commemorant el 8 de març a través de la cursa de la dona és molt emocionant, perquè en definitiva el que estem així és lluitant i defensant els nostres drets i les nostres oportunitats com a dones a través de l'esport, un àmbit tan important i tan fonamental per a visibilitzar el que fem les dones en la societat. Sí, les dones de la ciutat d'Ontinyent són molt actives, les entitats d'ací d'Ontinyent, les associacions de dones, les associacions feministes, les associacions esportives, som una ciutat molt activa que tenim moltes ganes, no, d'aportar i participar en les activitats que fem en la nostra ciutat i sobretot en un dia tan important com avui, que com el dia estem així commemorant el 8 de març. Pues perquè és una manera de viure un dia especial per a les dones i és molt bonic, ha sigut molt especial. I per a passar-se-ho bé. En definitiva, per a passar-se-ho bé. Per a passar-se-ho bé, juntes. Sí, pues una gran acollida de moltíssimes dones d'Ontinyent que han volgut participar, també perquè l'organització s'ha preocupat de fer un recorregut que passe per tots els barris, que siga fàcil i adaptat per a que totes les persones, independentment de les dificultats de mobilitat que tinguin, puguin participar. Així és que enhorabona a tots els que ho han fet possible i gràcies a vosaltres per estar ací avui a peu de carrer informant-se de tot el que està passant ací en esta cursa de la dona. Sí, havia vingut ja dos vegades, havia vingut ja antes, pues perquè m'agrada tot això de participar i a més és que com també diners també se'n van a benefici de cada vegada a un puesto, pues tot això m'agrada i sí que sí, que sí, que hi ha que participar, hi ha que ser actiu. Molta emoció, molta emoció. Pues és de veres, molta adrenalina, és molt xulo.